es lo primero que se te viene a la mente cuando decimos la palabra orgullo LGBT? Se me vienen a la mente muchos colores, gente muy fuerte, discriminación, terapias de conversión y marchas. El primer que em ve quan diem la paraula orgull LGBTI és quan em recorda el Dia Internacional d'aquest afer amb una sèrie d'actes que la comunitat celebra anualment de forma pública a tot el món per instal·lar l'igualtat del col·lectiu a la data del 28 de juny i que és el dia en què es commemora els disturbis de Stonewall, Nova York, als Estats Units. Una oportunitat, una nova manera d'obrir-se al món, llibertat, un espai segur, por, inseguretat. Reivindicació per la igualtat de condicions. Orgull per la necessitat de reivindicar-nos. Orgull perquè no hem d'amagar res. Orgull perquè estimar està per sobre de tot i necessitem que la gent ens vegi estimant. Orgull per visibilitzar-nos. Soy Rosana, tengo 55 años, vivo aquí en Palau y soy parte de la familia de una chica transexual. Lo primero que despierta en mí es creer que no tuviese que existir. Todavía cuesta creer que tenga que estarse reivindicando y tengamos que estar haciendo este tipo de actos para que de una vez y para siempre la gente abra su mente y se dé cuenta de que no importa si somos blancos, negros, amarillos, si somos africanos, coreanos o americanos, si somos gays, si somos lesbianas, si somos hetero o lo que seamos, de que los seres humanos solo somos seres humanos y de que lo único que debería diferenciarnos son nuestros valores y el amor que tengamos por el prójimo, el respeto que tengamos por el prójimo, recordando que siempre todo lo que demos va a volver hacia nosotros y de que no hace diferencia la clase sexual de las personas. O hay alguien que por la calle, cuando conoce a otro ser humano, le pregunta su condición sexual. Me encantaría que podríamos salir a la calle, todos tomados de la mano, sin diferencias de ningún tipo, ni siquiera para este colectivo. Valentía. S'ha de ser molt valent, doncs, justament per reivindicar allò que ets davant de certs conductes o de certs moviments que hi ha. I per tant, totes les persones que dediquen i decideixen dir el que són, com són i defensar-ho amb orgull, doncs trobo que són molt valentes, que falta més gent valenta i decidida davant d'aquest moment. Transgressió, autodescobriment, trencament i llibertat. Per mi suposa sentir-te lliure per estimar qui vulguis. Sentir que no tens cap condició que t'estigui impedint ser qui tu ets. Per tant, sentir-te acceptada per les persones que tens al teu voltant, per tu mateixa i per la societat. Jo, a la meva pròpia experiència, he estat durant 33 anys de la meva vida amb homes, no? I fa 7 anys que em vaig enamorar d'una dona. I vaig canviar, i el que vaig necessitar és sentir-me això, sentir-me acollida i respectada i que em permetessin ser qui soc. Per molt de temps, pertànyer al col·lectiu no va ser una situació fàcil de gestionar. De fet, va ser molt difícil de gestionar. Avui ho visc amb una naturalitat que em fa sentir orgullós del que sóc, del que he construït durant els anys. Sovint, quan era jove, em sentia exclòs i estrany i raro. Amb el temps vaig aprendre que viure diferent perquè estimaves diferent no era estrany. Vaig necessitar el meu temps, va haver gent que va ajudar, va haver gent que no em va ajudar gens, l'entorn no va ajudar gens, però finalment vaig aconseguir viure la meva vida com jo volia, que se'm veiés com una persona més que vol tenir el seu projecte i viure la vida el més feliç possible. El meu procés sobre aquest afer ve musicalment parlant a principis dels 80. Eren temps de que quan el significat LGBTI
es desconeixia en aquest país. Aleshores, van sortir dos personatges que van revolucionar el fenomen drag queen. Transgredir la norma que se'ns imposa de com hem de relacionar-nos, de com hem de sentir, de com ens hem de sentir a nosaltres mateixos i trencar amb això i reinventar-nos. Per mi, formar part del col·lectiu ha sigut conèixer realitats que d'una altra forma, no sent LGTBI, no hauria conegut. Un d'ells es tracta d'en Harris Green Mistelhead, més conegut per el sobrenom artístic de Divine. Et dona fortalesa, és a dir, és un pas més en la teva acceptació personal i cap als altres, doncs en el sentit de que tu, doncs, formes part d'aquest col·lectiu, t'hi sents còmode, si tens reconegut i, per tant, pots aportar tot allò que tu tens per poder ajudar a altres persones que potser ens estan en una situació o que estaven en una situació molt semblant a la teva i que gràcies a això doncs, ara poden seguir endavant. I per mi doncs, et dona una família, tota una sèrie de persones a les que pots trobar fins i tot algun referent doncs, de dir, ostres, doncs a mi m'agradaria ser així, o m'agradaria ser això, o m'agradaria doncs, poder-ho fer d'aquesta manera, com ho ha fet aquesta altra persona, i per tant això et dona una seguretat davant de les teves decisions que hauràs de prendre. En Boy George. Amb aquest tema, Culture Club és el que li va donar fama mundial també amb el fenomen drag queen. I amb aquestes músiques i moltes més omplien les nits barcelones d'ambient drag queen a la disco Estudio 54 del Paral·lel de Barcelona. Ha volgut dir obrir els horitzons, veure més enllà d'on m'arribava la mirada fins ara, descobrir altres camins que encara no havia trepitjat, poder ser una persona més fidel a mi mateixa, sentir-me representada més enllà del que jo creia, trencar molts esquemes que tenia preestablerts, conèixer persones increïbles, sentir-me acollida, obrir-me al món i una gran explosió. Soy del Caribe y formar parte de la comunidad LGBT en el Caribe supone lidiar con una cantidad increíble de riesgos que no deberían estar ahí. Saber que tu vida peligra porque hay personas que deciden que tu manera de amar no es correcta es muy difícil. Y eso hace que la comunidad esté llena de gente fuerte. Y estoy muy orgullosa de saber que pertenezco a esta comunidad llena de gente fuerte. Malgrat avui dia les coses han millorat moltíssim i no té res a veure amb quan, per exemple, vaig començar a treballar o quan vaig anar fent servei militar o quan vaig sortir per primera vegada a la nit, encara pertany al nostre col·lectiu, és un punt de dificultat en molts entorns. A part del social, de la visibilització, de com estimem, allà on treballem, quan se'ns fan les típiques preguntes de si ens casem, tenim fills, etc. Amb haver d'escoltar encara molts acudits de connotació homòfoba, amb moltes actituds en el dia a dia, amb contingut homòfob a vegades inconscient. Bé, no és que sigui extremadament difícil viure com a tal, però sí que vivim rodejats de coses que no ens agraden i que demanem o volem erradicar d'aquesta societat. Encara queda molt per aconseguir, encara patim discriminació i ja ens trobem amb dificultats. Des de simples, bueno, que no són simples, però insults personals cap a la nostra persona, de fins i tot traves a l'hora de trobar feina, de ser reconegut per institucions, molts cops en cas de la gent trans, que té moltes dificultats per tindre documentació oficial,
però ens queda moltíssim per aconseguir i hem de lluitar per això. Tot i que la societat i la gent ha evolucionat moltíssim i a nivell individual doncs tothom és molt comprensiu i tothom doncs té una actitud amistosa i una actitud cordial, sí que és veritat que a nivell legal i a nivell de país encara ens costa moltíssim. Hi ha cosetes que són tan òbvies per tothom doncs que per nosaltres ens costen molts tràmits. Espero que les persones del nostre col·lectiu visquin amb la màxima llibertat. Hem millorat molt, però encara hem de fer passos endavant en l'equiparació de drets. Vull que les famílies de gais i lesbianes siguin visibles, que se sàpiga que hi ha nens de pares gais i de mares lesbianes que viuen entre nosaltres, que van a les nostres escoles i que necessiten ser vistos com a famílies com les altres. Vull que la societat se'n doni compte que l'estimació envers un nen no té res a veure amb l'orientació sexual, simplement a la voluntat de tenir un projecte de vida on els nens siguin part d'ella. Esperem que no haguem de reivindicar res més. Aquesta seria la meva idea. I que tan sols haguéssim de fer un homenatge per a aquelles persones que han lluitat perquè tots siguem iguals i siguem lliures d'estimar qui vulguem. Doncs en el meu cas, la reivindicació que jo tinc és a nivell de les famílies. Penseu que ara les famílies són molt diverses i nosaltres, la meva família, doncs és una família molt feliç i per tant reivindico doncs, poder-ho continuar sent. Jo amb els meus fills actuo de manera absolutament natural. Jo vull caminar, vull abraçar-los, és una situació doncs, molt, molt còmoda. I m'agradaria doncs, que tothom, a nivell d'aquí, doncs, ho pogués interpretar com això, com una realitat en la que jo em puc desenvolupar amb la meva família d'una manera sorgida de l'amor. De cara al futur, reivindiquem simplement poder ser, existir com som sense cap tipus de problema, de que la meva identitat, la meva forma d'estimar o la meva forma d'interpretar les relacions afectives no em condicioni per la feina, per les relacions que tinc amb altres persones que no són del col·lectiu, amb la meva família, amb la resta de la societat. En alguna parte del otro lado de esta noche, extensa y de la distancia entre nosotras, pienso en ti. La habitación se va quedando lentamente sin la luna. Esto es placentero. O debería tachar eso y decir que es triste. En uno de los tiempos canto una imposible canción del deseo que no puedes oír. ¿Ves? Cierro los ojos e imagino las colinas oscuras que debería cruzar para llegar a ti, porque te amo. Y así es como es esto, o como lo es al menos, en palabras. ¿Cuánta gente no se atreve a salir de sus inseguridades, a abrir la llave del armario, a salir de sus miedos, a sobrepasar sus capacidades? Gente que no se atreve a atreverse, gente que no cree en sus propias posibilidades, gente que no se abre la puerta por miedo a equivocarse de llave, gente que no decide expresarse, gente que le aterra el rechazo, no ser aceptado, desorientarse. Gente que rechaza y desorienta. Pero gente. Vuestra vida no es un desastre. Romped con vuestras inseguridades. Abre el armario y que todos vean lo que vales. Los miedos solo existen en los sueños, así que no dejes que te ataquen. Que seas diferente no significa que deban dudar de ti. Disfruta de tus capacidades. Atrévete a querer cualquier cuerpo, sexo, mente, distintas personalidades. Conseguirás todo si crees en tus posibilidades. Abre tu puerta, usa tu llave. Hay muchas cerraduras y tarde o temprano, créeme, alguna se abre. Exprésate, no tengas miedo a manifestarte. Di quién eres y lo que quieres. Acéptate y así nadie tendrá que aceptarte. Ten en cuenta que quien te quiera como yo nunca va a rechazarte.